Rafael Barradas arriba a Barcelona l'any 1914 procedent de Florència. També ha passat per París. Fuig de la guerra. I ve amb una lliçó apresa, que és que la pintura ha de canviar, que la figuració no pot ser com havia sigut des del segle XIX i els començaments del segle XX. Això ho aplica amb un tipus de pintura que ell anomenarà vibracionista i que, sobretot, aplica a la ciutat moderna. Per ell, la ciutat és vibrant. I com que és vibrant, ho intenta captar amb aquesta idea de que la pintura ha d'ensenyar el moviment de la ciutat moderna. La seva influència en personatges com Joaquim Torres Garcia, com Joan Salvat Papasseit, és enorme i fa la sensació que Barradas és un personatge fonamental per entendre el que passarà després en la pintura avantguardista catalana. Barradas se n'anirà a Madrid, però tornarà en els anys 20 a Catalunya, s'instal·larà a l'Hospitalet de Llobregat, on crea una tertúlia que es diu l'Ateneillo de l'Hospitalet, i que tornarà a ser un nou far d'influència de com entendre un tipus d'avantguardisme que serà diferent d'aquell primer de la Primera Guerra Mundial, però que continua tenint una gran contundència.